Tota la comunitat del Col·legi Claver us vol enviar aquest missatge ple d'energia positiva. Portem molts dies sense anar a l'escola, sense veure'ns les cares i sense abraçar-nos. Potser no podrem anar de viatge, però amb molta creativitat es poden fer coses magnífiques. Durant aquests dies podeu... Una forta abraçada a tots i totes. Us desitgem que tingueu una molt bona Setmana Santa i, sobretot, recordeu que... Tot